Que els veïns de la plaça del País Valencià ens diuen que tenen molts problemes de mosquits. Jo entenc que és l'època, que tots estem molestos en aquesta situació, però sembla que allí n'hi ha un problema més agravat. No sé quina és la causa, si és que estan prop del barranc, a lo millor, o les herbes, no ho sé. Simplement que, per favor, si tenim pendent els fitosanitaris estos i tots els tractaments de plagues i tal, pues que se tinga en compte que allí igual fa un poc més de falta que en altres zones. Després tinc dues preguntes. Una és que m'agradaria saber quants exemplars d'esta terreta que parlàvem, quants han venut per allò de l'euro solidari. De moment, quina recaptació hem aconseguit per a l'euro solidari, si se sap, i si no, pues que quan ho sàpiguen que mos ho conten. I l'altra pregunta que li vull fer és que en el plec anterior vostè recordarà que va haver un xicotet accident en la zanja esta famosa del carrer Pintor Sorolla, que ja arrastrava problemes perquè n'hi havia una resolució en la que se llogava una màquina d'intibació, que jo vaig descobrir aquest dia el que era, no sé si vosaltres ja ho sabíeu, però bueno. La qüestió, li vaig preguntar si aquest lloguer era per a intibar aquesta zanja, però no havia arribat a temps de solucionar el problema abans de que s'enfonara, i vostè me va dir que no era per això, però que a més havien decidit no sols llogar-la, sinó comprar una màquina d'aquest tipus perquè seria útil a futur. No sé si té que veure alguna cosa en Blasco Ibáñez i les obres que se van a fer. De totes formes, la meva pregunta és, vostè me va dir que no, però a la setmana següent o a l'altra, no recordo molt bé, me va arribar una imatge de la zanja del carrer Pintor Sorolla intibada, que la intibació no és més que ficar una espècie de puntals per a evitar el derrumbament. Aleshores, no sé si en aquell moment vostè no era sabedor d'això o si s'ha decidit a posteriori o és que algo falla. Alguna informació no és correcta, o la de antes o la de ara. Per tant, que me diga, per favor, quina és la qüestió. Bé,